Millor treball en premsa. El premi al millor treball en premsa és per Xevi Xirgo pel reportatge sobre els papers d'Urkullu a la negociació basca. Massa sovint, els periodistes, i a mi el primer, caiem amb un titular intranscendent. I ens sembla un gran treball periodístic tenir un bon títol d'una entrevista que l'endemà ja ha caducat i que, a més, sabem que aquell bon títol era mentida perquè qui ens l'explicava mentia quan la fèiem, diguem, no? El periodisme, penso que s'hauria de semblar molt més a aquest treball de formigueta, de contactes, que no pas a la baralla de Twitter i el titular fàcil. Però vaja, això em sembla que ja ho sabem tots i tristament no evita que hi caiguem, i ho he dit jo el primer. Gràcies a l'empresa en el Punt Avui, en especial, jo he de citar en Joan Vall, que independentment que ara és el propietari, com tots sabeu, del Punt Avui, ha estat sempre l'ànima d'aquest diari. Gràcies a tots, també al Procicat, que espero que l'any que ve es deixi fer el pica-pica pendent. Gràcies.